Can Calopa és un centre que depèn de la cooperativa Olivera, que treballa amb gent amb discapacitat, amb diversitat funcional. La masia ja hi era i hi havia un celler ja preparat per fer vi. I a partir d'aquí, el 2010, vam ja començar a rebre les primeres persones que viuen aquí. Moltes d'elles han fet un recorregut laboral, de vida. N'hi ha algunes que ja han marxat, o sigui que són capaces de fer una vida autònoma, i altres pues, que estan aquí en una fase d'aprenentatge. Aquí estem parlant de persones amb diversitat funcional que treballen aquí i que han trobat una via d'inserció sociolaboral amb un acompanyament amb professionals, amb una tasca que recull el millor esperit del cooperativisme. I per tant estem parlant d'una feina productiva però que també contribueix a la inserció sociolaboral a la ciutat. Són gent jove, amb potencialitats per poder fer moltes coses, que molts d'ells porten unes motxilles doncs, molt carregades, i l'objectiu és poder avançar en que ells tinguin una feina, un aprenentatge i puguin fer una vida.